Joder, tío, me cago en la puta. Y muy rápido. Gràcies. Tu jugues, cabrón. És igual. Has tancat o no ja? Va, ho heu aconseguit gairebé. Doncs estic a la Biofesta, que és la festa de la facultat de Bio de la UB. I mola molt. Ara estem fent una prova d'una gincama, ara estic anant al lavabo i dic, pues hòstia, pues informa un poc, perquè si no potser... I podeu venir, és fins les 9 o així i ha començat a les 12. O sigui, tenéis temps, ara poso l'hora. Vale, doncs hem anat un segon aquí a descansar a casa perquè la Biofesta està molant molt. És la nostra casa. I, bueno, sí. venia a fer un rest. La nostra no és fàcil. Com podem veure en Ferran, hem de fer el camí més fàcil. La meva facultat m'agrada molt, mireu. Vull dir, quina facultat té un tragaluz com aquest, tio? Un munt de cotxes passen per aquí, tio. Aquestes ulleres m'agraden molt per una cosa, i és perquè la gent no en té ni puta idea de cap on miro perquè són molt fosques. I a part, doncs, estan perfectes, no? Són així redondites i me gusten. ¡Molta festa! ¡Y viva Dios! Lavabos són el que més explores en aquestes festes. Lavabos de totes les facultats que tens a l'alrededor. Lavabos i bars. Aquesta festa és la polla. Vaig a fer pipí, nois. I ja se m'acaben la bateria. Està tancat? Quina posada, tio. Vaig anar a buscar una altra. Ei, nois, ja està. S'ha acabat la biofesta, ara vinc de sopar. Vaig cap a caseta i ha sigut molt xulo. Bona nit a tots i a totes. I paro de fer gilipolles per Snapchat perquè em quedaré sense bateria i quiero escuchar música. Ei, tinc ganes de conversar, així que si algú pilla l'últim tren directe sense l'Uni, que em busqui, sisplau.